En els últims temps he estat així assegut, sense dir paraula i... El silenci. Sí? El silenci perfecte. Per què? Perquè em dóna sensació de pau. Ja es notaràs molt de silenci quan estic mort. Jo, papa, segur que et pot fer bé. Ai, com dir, teu fill. El cel està obert de nou. Et sents millor, papa? Millor? Ara puc respirar. Tota la meva vida ha sigut com un puny tancat. Sí. Vull alliberar-me i donar-me un gust. Un gust, sí, fill, un gust! Mai en la vida. I ara, l'única cosa que li demana és que em deixi en pau. Els petits dons brillants i després... Encara no ha passat. El què? El clic. El quin clic? El clic que sent dins del meu cap quan he pres el suficient per a sentir-me mal. Era de la misura. Sí, fill, sí, pensava que el tenia. El terra tremolava baix dels meus peus, el cel em va caure al damunt. No podia respirar! Però avui... Fes el que et dic! Així qui mala sóc jo! No sé, dona'm la meva crosa. Descobreix una per totes, perquè veus, o deixa de veure. Papà, dona'm la crosa perquè puc alçar-me. Contesta'm el que t'he preguntat, per què veus? M'he fet mal i em veu trencar. Fantàstic! Alegra que l'alcohol encara et deixa sentir dolor. Te'n diré amb una sola paraula. Una paraula. De les mentides. Qui t'està mentint? És per l'amor de Déu! És tot l'assumpte! Per què et fregues el cap? Et fa mal? No, estic tractant d'explicar-te... Explicar-me què? Què vols explicar-me? Fingir, mentir, haver de fingir coses que ni sent ni pensa dia. Si havia de fingir fins i tot quan me la fallava. O fingir que sigui la filla puta del teu germà, a la seva dona i els seus fills. Me caguen la mare. Una cosa més important que es pot cultivar
en totes aquestes tardes. Aquesta idea estúpida de cap. La nostra amistat era una amistat autèntica. I com qualsevol cosa autèntica, era massa rara. D'acord, ho diré. Tindré Elisabet també. Seu, per favor. Magui, pensava que Skipper i jo vam entrar en el futbol professional després de l'institut perquè ens feia por créixer. I pot ser així. Genial. La millor. Ell s'ha tardat a fer tot el possible per a demostrar que era la millor companya del món. Ni t'imagines el que arribava a fer. Jugava als salons de ball en els hotels per a celebrar les victòries. I no els cancel·lava si els perdien. Magui, la gata! Ha! Una lesió i em vaig quedar en el llit de l'hospital. Veia els partits per televisió. Veia Magui en el banc al costat d'Esquipe.